Aquest dissabte al matí s'ha inaugurat la nova seu de Creu Roja de Blanes Lloret Tossa, un acte que han encapçalat l'alcalde de Blanes, Josep Marigó, el conseller de Benestar Social i Família de la Generalitat, Josep Lluís Claries, regidors de l'Ajuntament, representants de Creu Roja de Catalunya i Girona i d'altres autoritats, entre ells el director dels Serveis Territorials de Salut, Josep Trias. L'acte s'ha iniciat amb una visita a les instal·lacions, un nou edifici que substitueix l'anterior que es va haver d'enderrocar pel deteriorat estat en què es trobava. A finals de 2009, a través d'un préstec sense interessos de 300.000 euros atorgat per l'Institut Català de Finances, es van iniciar els tràmits de demolició de l'antic edifici i la construcció de la nova seu, que es va fer al llarg de l'any passat. El crèdit s'haurà de retornar en 13 anys des de Blanes i val a dir que també s'han hagut de destinar 50.000 euros per l'equipament. Durant les obres de construcció, l'Assemblea Local de Creu Roja es va ubicar a un espai de l'Hotel d'Entitats de Blanes cedit gratuïtament per l'Ajuntament, que també ha contribuït amb la bonificació dels impostos i taxes d'obres i amb la cessió d'una zona d'aparcament a la Rambla Joaquim Ruyra. Després de la visita, l'acte ha continuat amb els parlaments, que s'han iniciat amb la intervenció de la presidenta de l'Assemblea Local de Creu Roja, Maria Lluïsa Bertolín. Mira, la seu era una necessitat evident. En aquell moment la casa hi va haver, inclús l'Ajuntament ens va anunciar que allò es havia d'enderrocar, aquesta casa era una casa molt antiga que amenaçava ruïnes i que s'havia de tirar a terra sí o sí. O sigui que llavors vam ser, quan vam començar, evidentment no jo, perquè en aquell moment no hi era, des de Girona, la presidenta provincial i la vicepresidenta que ha estat aquí fa un moment, a moure tot perquè pogués ser possible el que avui hem inaugurat. La presidenta ha recordat que durant l'any passat Creu Roja va atendre prop de 1.300 joves i adolescents en diferents projectes. Més de 500 persones del col·lectiu de gent gran i 133 famílies amb la distribució de kits d'ajut alimentari o higiènic. Sumant d'altres tipus de serveis que també s'han donat durant el 2011, s'han atès més de 2.500 persones. Els parlaments també han participat d'una banda la vicepresidenta de Creu Roja a Girona, Carme Campeny, i de l'altra el vicepresident de Creu Roja a Catalunya, Antoni Aguilera. Per la seva banda, l'alcalde de Blanes ha destacat que amb la inauguració de la nova seu, Creu Roja podrà donar encara un millor servei del que ja ofereix, remarcant la bona tasca que des de sempre ha fet el municipi. És evident que per Blanes el que significa, jo diria que és una empenta cap a atendre millor les persones, és una empenta més. I que ha de servir sobretot pel que dèiem, moltes vegades sempre esperem que algú altre faci una cosa, no? I això també ens diu que hem de ser cadascú de nosaltres, que hem de fer un pas endavant de cares a fer els temes d'ajudar els nostres veïns, a la gent que ho necessita, no? I per tant, això ha estat important, evidentment ja s'ha ressaltat la col·laboració entre la xarxa, diguem-ne, social, en aquest cas Creu Roja, i la xarxa institucional, això és importantíssim, Generalitat, Ajuntament i, en aquest cas, Creu Roja. En el mateix sentit s'ha pronunciat el conseller de Benestar Social i Família de la Generalitat, que igualment recordava que la suma d'esforços entre les administracions públiques i les institucions han de servir per aconseguir millores. Bé, en els temps que estem, poder inaugurar un nou local de Creu Roja Catalunya a Blanes i per la selva marítima doncs és important perquè vol dir que una entitat que es dedica a les persones més vulnerables, a les famílies que tenen i viuen situacions de dificultat, vol dir poder atendre molt millor la gent i a més amb unes instal·lacions que han quedat molt bé, que poden fer aquest bon servei a aquests municipis. I per tant aquesta col·laboració entre institucions, la Creu Roja, l'Ajuntament de Blanes i la Generalitat de Catalunya és aquesta suma que tot plegat fa que es puguin tirar endavant iniciatives com aquesta. En acabats els parlaments s'ha procedit a descobrir la placa inaugural de la nova seu de l'entitat, que és present a Blanes des de fa 91 anys, quan consta documentada una comissió presidida per Josep Ferrer i Verger amb motiu de l'atenció als malalts i ferits que arribaven de la Guerra d'Àfrica. El juny de l'any 1952, Creu Roja va continuar la seva tasca des de la seu ubicada en aquest mateix solar, situat al carrer Sant Jaume, a l'adquirir-ne la propietat per 15.000 pessetes.
Durant més de 60 anys, l'activitat de Creu Roja al servei de la població de Blanes, però també de Lloret i Tossa, on igualment donen atenció, no ha parat de créixer. Actualment compten amb 1.200 socis i 168 voluntaris. Val a dir que abans que tingués lloc l'acte inaugural, la jornada institucional ha començat amb l'arribada a Blanes del conseller de Benestar Social i Família, que ha estat rebut per l'alcalde i membres del consistori, entre ells la primera tinenta d'alcalde Lourdes Fàbrega i la regidora de Serveis Socials Susana Rabajo. La comitiva s'ha adreçat al despatx d'alcaldia on s'ha fet una breu trobada. Josep Lluís Claries i Josep Marigó han parlat de diverses qüestions relacionades amb l'àmbit dels serveis socials, entre ells la llei de la dependència, així com temes d'actualitat política, com ara les reformes de les administracions locals que vol tirar endavant el govern de l'estat espanyol perquè les diputacions assumeixin els serveis obligatoris dels municipis de menys de 20.000 habitants. Finalment, la trobada institucional s'ha tancat amb la signatura del llibre d'honor de l'Ajuntament de Blanes, com és el costum quan hi ha visites destacades al municipi.